nosaltres volíem que fos a les escoles del districte, que poguessin estar juntes durant un cap de setmana, 3 o 4 dies, i poder fer una germanor, una convivència entre els nens i les nenes, inclús els pares i tot de l'escola. Jo he fet cursa i he quedat penúltima. I jo faré natació demà. Ha sigut difícil quan hem arribat al Parc de l'Oreneta. L'any passat em va anar per un xepi-xepi i vaig quedar bastant dels últims, però aquest any he quedat quart i m'ha anat perfecte. Quan surti el primer corredor ja es preparen els segons corredors de cada grup. Ha sigut bastant bo, no queda 5è, ni 6è, ni 7è, com l'altre, ha costat més.